els explica la història de 6 germans que treballen a una bugaderia de barri amb els seus pares, fins que un dia en Max, el seu germà petit, desapareix. Els pares deixen de fer de pares i els 5 germans han de gestionar aquesta pèrdua amb ràbia, amb silencis, amb dolors i amb la sospita de què va passar realment al germà petit. La situació es feia insostenible. Ufels no té por d'ensenyar les coses com realment són. De fet, quan l'estàvem treballant ens vam adonar que a totes, si més no, ens resonava d'alguna manera, com si la història ens estigués assenyalant i dient que això també parla de tu. A totes les famílies, i si no a la majoria, hi ha un tema del qual mai es parla. I si en parles, obtens un silenci incòmode. Perquè les famílies poden ser una llar, però alhora també poden ser una gàbia.